Riuada igual a buit, butaca igual a illa, ràdio igual a eco, cos igual a mar, mà igual a pergamí. La riuada s'ho va endur tot menys la butaca, que deu pesar un ronyó. La ràdio deia que jo era mort, doncs bé, si ho diu la ràdio, alguna cosa sabrà. Tampoc discutirem ara amb l'electrodomèstic. Jo mirava el riu passar com qui mira un informatiu amb interès, però sense entendre res. La veïna cridava, el gos filosofava i jo pensava: això arreglem amb un cafè, tot s'arregla amb un cafè, excepte el que no es pot arreglar amb un cafè. Va baixar una nevera surant pel carrer com si tingués pressa. No sé on anava, però anava tard. Jo li hauria preguntat, però tampoc sóc de fer amics en situacions així. La butaca intacta, heroïna nacional. Si algun dia fan eleccions, jo la voto, té més estabilitat que molts governs i no promet res del que no pot complir. Si ho diu la ràdio, ja ho veurem. Si tot s'enfonsa, almenys que t'agafi còmode. Si ho diu la ràdio, ja ho veurem. Si tot s'enfonsa, almenys que t'agafi còmode. La ràdio seguia. Situació controlada, clar, controlada per qui? Per l'aigua, segur. L'aigua ho tenia tot bastant clar. Anava a la seva, sense demanar permís, com molta gent, però més coherència. Vaig intentar salvar una planta, la planta no volia ser salvada. Respecto molt això, cadascú amb el seu destí. Jo només volia fer bona cara per si venien càmeres, prioritats. Algú va dir tranquil, això passa, i jo vaig pensar, sí, passa, per sobre nostra. La ràdio insistia amb la meva mort. Mira, si m'han donat per mort, potser m'estalvio algun rebut. Tots són avantatges si ho mires en perspectiva. Un home corria amb una galleda buida. Això és optimisme o desinformació? En tot cas, admirable. Si ho diu la ràdio, ja ho veurem. Si tot s'enfonsa, almenys que t'agafi còmode. Si ho diu la ràdio, ja ho veurem, ja ho veurem. Si tot s'enfonsa, almenys que t'agafi còmode. El riu es va calmar una mica, com qui diu ja està, fins aquí. Jo també faig això amb la dieta. Va sortir el sol tímid, com demanant perdó. No cal, home, tampoc és culpa teva, crec. La gent començava a riure, riure curt, nerviós, però riure és això, plorar, i plorar fa ruges a la pell. La butaca seguia allà, mirant-nos a tots amb superioritat moral, i jo pensava, potser la vida és això. Aguanta mentre tot passa, i sí, pot ser, amb un bon coixí. La ràdio finalment va rectificar, possible error, bé, almenys algú admet. No com jo amb les decisions que prenc els dissabte a la nit. I així, entre fam, notícies i cafès pendents, vaig decidir continuar viu, no per res en concret.
més aviat per veure